El joc és un dels principals baluards sobre els que sustenta la configuració dels xiquets en les persones que seran en el futur. Jugar en l'època infantil suposa adquirir la capacitat de gestionar situacions com la frustració o l'alegria, al temps que aporta felicitat. A través del joc, els xiquets assolissen molt millor i més ràpid els conceptes que els han de valer per a dur endavant una vida plena. Són sols alguns dels paràmetres relacionats amb el joc i els joguets que ha revelat l'estudi que l'Institut Tecnològic del Plàstic i el Producte d'Oci, AIHU, plasma en la seva guia anual. El nou volum ha sigut presentat aquest dilluns 16 de novembre a IBI. En ell es recull un complet anàlisi de com s'ha fet servir el joc durant aquest any de pandèmia sanitària. Així, AIHU ha detectat dues situacions contraposades. Per una banda, el confinament ha provocat que els menuts hagin dedicat molt més temps al joc i ho han fet en família. Per altra, ara són molt més dependents de les pantalles i els dispositius electrònics. El paper dels joguers durant la pandèmia ha demostrat que són elements indispensables en el desenvolupament dels menuts, un fet que ha provocat que la Generalitat considere com a bàsic al sector cara al Nadal i a un possible segon confinament. En estos momentos de confinamiento, en estos momentos de estas noticias, donde están viviendo muchos cambios, el juego es una forma de normalizar esa situación y de compartir y expresar sus temores de la forma que los niños lo pueden hacer mejor. Sería ya un ejemplo que desde luego ayudaría también a todas las administraciones, como ha hecho a Italia, a avanzar en este reconocimiento oficial de la esencialidad del juego y del juguete, no solo como motor económico en esta zona y para una industria, sino también apoyados en esa salud y en ese bienestar de los niños. Si arribara el momento de confinament, no? Ojalá no, tindrem en compte des de l'administració la essencialitat d'un sector i més en els temps en què es trobem. I quan parlo dels temps que es trobem, estic parlant dels mesos, no? I de la importància que té per al joguet i per al sector del joguet en estos mesos que venen. La pandèmia ha dificultat fins l'extrem la forma d'estudiar els comportaments dels menuts cara a la guia AIHU, que enguany complix 30 anys. El confinament ha impedit que es duguen a terme tantes hores d'estudi sobre el joc dels xiquets a les seues instal·lacions, on tot i això s'ha detectat una sèrie de modificacions en el comportament respecte al joc. El temps de joc s'ha augmentat per part de cada xiquet, tot i estar encara per davall d'allò recomanat. La guia AIHU, a més, suposa un complet anàlisi dels principals productes cara al Nadal, època de màximes vendes per al sector. Estamos de cumpleaños, el aniversario de la guía de juguetes. Pocos proyectos de innovación pueden tener una permanencia y sentido durante 30 años consecutivos. El valor de su contenido y el aprecio por parte de profesionales educativos y pedagógicos, así como de los consumidores, así lo respalda. Y es que en ella solo se recomiendan aquellos juguetes que han superado todas las pruebas de observación de juego, con juguetes, análisis psicopedagógico y de utilización, estudio de adecuación a discapacidades y valoración del juego y selección final. Jugar nos mantiene sanos y esto es clave para la sociedad, es clave para nuestros niños y niñas. ¿Por qué nos mantiene sanos, me diréis? Pues porque jugando, cuando jugamos, se activa el lóbulo frontal y se empiezan a desarrollar, facilita el que se empiecen a realizar conexiones neuronales. Estas conexiones neuronales lo que hacen son extraordinariamente relevantes para que aprendamos, el ser humano aprenda el control y la gestión de los estados de ánimo. Els videojocs i el contacte virtual entre els menuts són, cada vegada més, elements que confirmen la conquesta que les noves tecnologies estan duent a terme amb el joc i els joguets.